La teràpia ocupacional té la finalitat de que la persona sigui el més autònoma possible. Nosaltres el que fem és valorar les capacitats de l'usuari, veure quines coses pot fer i quines coses no pot fer, buscar que mantingui aquestes capacitats que encara conserva i mirar si pot millorar alguna de les capacitats que té més marmades. L'objectiu sempre és intentar potenciar aquesta autonomia, que la persona ho pugui continuar fent per si mateix, i si no n'hi ha aquesta capacitat, el que fem és buscar mesures de confort o com nosaltres podem donar aquest suport i ajudar-lo a fer aquestes activitats. Estas actividades de la vida diaria están divididas en dos grandes áreas, las básicas y las instrumentales. Las básicas son todas aquellas actividades cotidianas que realiza la persona mayor: vestirse, comer, arreglarse, ir al baño. Esas son las actividades básicas. Y las instrumentales van un poco más allá, son las más externas que decimos nosotras: usar el teléfono, manejar dinero, salir a comprar, uso de noves tecnologies. Hi ha vegades que pot ser dificultós en un inici per ells la utilització d'aquest element de suport, com pot ser un cobert adaptat, un got adaptat, un caminador o una cadira de rodes. Llavors nosaltres també intervenim en aquest entrenament perquè després la persona pugui utilitzar-lo de forma autònoma i així pugui realitzar l'activitat per ell mateix. El paper de la teràpia ocupacional és el vetllar pel benestar i vetllar per un confort. Simplement el com jo puc adaptar l'activitat que fins ara feia de manera autònoma quan està en un llit i poder donar-li el confort i la dignitat a aquesta persona encara que estigui desconnectada o estigui en fase terminal. A través de nuestro trabajo, de nuestra valoración y de nuestra intervención, intentamos que esa persona gane autonomía, gane funcionalidad, y todo eso conlleva a ganar calidad de vida, ¿no? Que en realidad es la finalidad de todas las personas que trabajamos en una residencia.